Corporacions municipals es constitueixen en sessió pública el 20 dia posterior després de les eleccions, a menys que s'hagi presentat el grup. Amb aquesta finalitat es constitueix la mesa d'edat, que ha d'estar integrada pel regidor de major edat i el de menor edat que siguin presents. Es troba com a secretari el que ho és de la corporació. La mesa d'edat, que ja tenim aquí el regidor de major edat i el de menor edat, comprova els credencials dels regidors que s'han presentat, que són els següents. Rufino Virado Iruela, Oscar Izquierdo Fava, Encarna Pallir i Uscapresa, Marta Martí Pastor, Joaquim Montsolià, Anna Jean Bradley i Vicent Sabia Peix. Pues declaro oberta la sessió. Sí, bueno, llavors digues que vam comprovar les credencials. Pensava que... Bueno, ja. Vam comprovar les credencials d'identitat dels regidors electes i trobant-ho tot conforme, convido els regidors electes a que es posin, si els afecta alguna causa d'incompatibilitat sobrevinguda amb posterioritat a la seva proclamació, d'acord amb els articles 6, 7, 177 i 178 de la LOE. Vale. Llavors, bueno, d'acord amb els articles que acaba de dir el president de taula, poso en coneixement de la mesa d'edat que tots els regidors ja han formulat declaració de causes de possible incompatibilitat i declaració de patrimoni que tenen actualment i de les taules pels quals obtenen els ingressos. Però bueno, si algú volgués veure, està aquí a l'expedient. No havent-hi cap regidor afectat per cap causa d'incompatibilitat i per tal d'adquireixin la plena condició o càrrec de regidors, cadascun dels regidors electes han de presentar el jurament o promesa, previst a l'article 108.8 de l'ORREC, segons la fórmula establerta pel Real Decret 707/99 del 5 d'abril. Comencem el jurament. Prometo per la meva consciència i honor complir fidelment les obligacions del càrrec de regidora de l'Ajuntament de Vall-llobrega, amb lleialtat al rei i respectar i fer respectar la Constitució com a norma fonamental de l'Estat, així com l'Estatut d'Autonomia de Catalunya. Prometo, por la meva consciència i honor, complir fidelment les obligacions del càrrec de regidora de l'Ajuntament de Vall-llobrega, amb lleialtat al rei i respectar i fer respectar la Constitució com a norma fonamental de l'Estat, així com l'Estatut de l'Autonomia de Catalunya. Prometo, per la meva consciència i honor, complir fidelment les obligacions del càrrec de regidora de l'Ajuntament de Vall-llobrega, amb lleialtat al rei i respectar i fer respectar la Constitució com a norma fonamental de l'Estat, així com l'Estatut d'Autonomia de Catalunya. Prometo, per la meva consciència i honor, complir fidelment les obligacions del càrrec de regidor de l'Ajuntament de Vall-llobrega, amb lleialtat al rei i respectar i fer respectar la Constitució com a norma fonamental de l'Estat, així com l'Estatut d'Autonomia de Catalunya. Prometo, per la meva consciència i honor, complir fidelment les obligacions i càrrec de regidor de l'Ajuntament de Vall-llobrega, amb lleialtat al rei i respectar i fer respectar la Constitució com a norma fidel fonamental de l'Estatut, així com l'Estatut d'Autonomia de Catalunya. Prometo, per la meva consciència i honor, complir fidelment les obligacions del càrrec de regidor de l'Ajuntament de Vall-llobrega, amb lleialtat al rei i respectar i fer respectar la Constitució com norma fonamental de l'Estat i així com l'Estatut d'Autonomia de Catalunya. Prometo, per la meva consciència i honor, complir fidelment les obligacions del càrrec de regidor de l'Ajuntament de Vall-llobrega, amb lleialtat al rei i respectar i fer respectar la Constitució com a norma fonamental de l'Estat, així com l'Estatut d'Autonomia de Catalunya. Hem presentat el jurament i promesa, tots els regidors, declaro constituït el nou Ajuntament de Vall-llobrega, que forma part
la Llobrega, el càrrec de totalitat dels regidors electes que formen el següent: Rufino Guirado Iruela, Iniciativa per Catalunya; Òscar Escuerdo Fava, Izquierdo Fava, per Iniciativa per Catalunya; Encarna Pallí Justo Presa, Iniciativa per Catalunya; Marta Martí Pastor, Convergència i Unió; Joaquim Mont Esteve, Convergència i Unió; Anne-Jane Brantley, Convergència i Unió; i Vicent Sabrià Peix, Esquerra Republicana de Catalunya. Una vegada constituïda la corporació, la senyora secretària donarà lectura a les normes reguladores de l'elecció de l'alcalde contingudes en els articles 196 de la LOREG. En el article 196 ens diu que en la mateixa sessió on es procedeix a la constitució de la corporació es procedirà a l'elecció d'alcalde d'acord amb el següent procediment. Poden ser candidats tots els regidors que encapçalin la corresponent llista. Si algun d'aquests regidors obté la majoria absoluta dels vots dels regidors, es proclama electe. Si cap d'ells obté aquesta majoria, es proclama electe el regidor que sigui cap de la llista que hagi obtenit el major nombre de vots en el corresponent municipi. I en cas d'empat, doncs es resoldria per sorteig. D'acord amb la votació? Ai, perdó. Hem de fer la votació, no? Bueno, pregunta als que volen. Ah. Els regidors volen i la mesa de no. Si els que encapçalen els corresponents llistes accepten ser candidats a l'alcalde. M'he saltat. La secretaria, d'acord amb això, els regidors que encapçalen les seves respectives llistes i candidats per al càrrec d'alcalde són... Si volen ser-ho, pregunta'ls-hi. Ah. Si volen ser-ho. No voleu ser regidor. Si et volen optar a l'alcaldia. Sí. I t'ho pregunto. I tu vols ser-ho? Sí. Tot sí, ara està clar. Doncs d'acord amb la votació més, bueno, no, hem de fer la votació. D'acord amb això fem la votació, perquè tots volen optar. Perquè aquí diu d'acord amb la votació. Llavors es tracta de la votació secreta, si us sembla, repartim els paperets i fem la votació secreta. Rufino Guirado, Marta Martí, Rufino Guirado, 4 Rufino Guirado, 3 Marta Martí. D'acord amb la votació emesa, proclamo el nou alcalde d'aquest ajuntament de la Llobrega, a Rufino Guirado. D'acord amb el que estableix l'article 108.8 de la LOREG, l'article 18 del Real Decret Legislatiu 781/86 del 18 d'abril i l'article 40.2 de la ROF, per tal d'adquirir la plena condició de l'alcalde, cal que aquest presti o juri el cap. Prometo per la meva consciència i honor complir fidelment les obligacions del càrrec d'alcalde de l'Ajuntament de la Llobrega, amb lleialtat al rei i respectar i fer respectar la Constitució com a norma fonamental de l'Estat, així com l'Estatut d'Autonomia de Catalunya. El senyor alcalde pot ocupar la presidència d'aquesta sessió. Gràcies.
presència de tots vosaltres. En primer lloc, agrair públicament el suport i recolzament que he rebut durant aquests anys de treballar a l'Ajuntament. 9 anys com regidor i 2 com alcalde, a la meva senyora Nuri, aquí present. I a la resta de la meva família, ja que sense ells avui no estaria aquí. A més, no puc passar per alt el meu agraïment a tota la gent que ha confiat en el meu equip i en mi pels resultats obtinguts del dia 22 de maig. En aquesta última legislatura hem format govern amb Esquerra Republicana i també ho farem per aquest mandat que avui comença. Vull agrair la feina que hem fet plegats. En aquestes eleccions no hi ha hagut ni guanyadors ni perdedors. Tots estem aquí per la mateixa finalitat, treballar pel poble. I espero que així sigui. En la gestió municipal sempre hi pot haver errors i sempre és millorable. Entenc que totes les persones que formem part del consistori municipal hem de poder aportar el nostre coneixement i el nostre interès comú pel bé del poble. Intentarem complir el programa que us vàrem presentar. Sabem que aquesta legislatura no serà fàcil, però no ens fa por. Segur que plegats ens sortirem. La nostra intenció és començar per l'aprovació del Pla General, que ens ha de portar zones esportives i d'equipaments. Treballarem per l'escola i també aconseguir una sala polivalent ajustada a les nostres necessitats. Sobretot, volem potenciar el nostre municipi com a entitat. Vallobrega es mereix que la cuidem entre tots, que l'animem perquè és d'agrair la qualitat de vida que ens dona. Abans d'acabar, us vull dir que no dubteu a acostar-vos a l'Ajuntament. Sabeu que en tot moment estic a la vostra disposició per ajudar-vos al que caigui, al que calgui. Sempre he pensat que per ser un bon alcalde no cal ser un gran polític i aquesta és la meva funció. Vull ser alcalde de tothom. Amb el recolzament de tots vosaltres farem un Vallobrega encara millor. Gràcies a tots i visca Vallobrega. Per molts anys! Gràcies. Passi la paraula al cap de coll d'Esquerra Republicana, Joaquim Sebellà. Sí, a veure, avui, bon dia a tothom. Avui, regidors electes, estem aquí perquè els ciutadans i ciutadanes de Vallobrega ens han votat per treballar pel poble. Aquesta feina és una que ens tocarà fer entre els grups que formem el govern. Els propers 4 anys seran a continuació d'una feina feta fins ara. Esquerra, com ja se sap, ha optat a donar suport a la llista més votada per afavorir la creació d'un govern estable. Abans de decidir-nos, s'ha valorat molt els aspectes d'aquest futur govern i el fet de poder acabar tots els projectes començats durant l'anterior legislatura, on Esquerra també hi era present, s'ha fet que avui tornem a ser aquí. Aquests propers anys seran difícils. La contenció econòmica ha de ser present i en l'elaboració dels pressupostos. Aquesta legislatura ha de ser més que mai austera des d'un bon principi i per tant la nostra feina ha de ser coherent, clara, neta i transparent. Vallobrega es mereix el millor de nosaltres i esperem que amb l'ajuda de tothom puguem aconseguir totes les fites que ens hem proposat. Moltes gràcies a tothom. La paraula a la capdellista de Convergència i Unió, la Marta Martí. Bon dia a tothom. En primer lloc, en nom de tot l'equip de Convergència i Unió a Vallobrega, moltes gràcies a totes les persones que ens vareu donar confiança el dia 22 de maig. No vareu ser pocs. Gràcies a vosaltres, aquesta legislatura, Convergència i Unió té una regidora més. Som l'únic equip que va pujar un regidor. I això políticament vol dir que hem treballat